Separar. Separeu els aliments cuinats dels crus. La contaminació encreuada es produeix quan els microorganismes passen d'un aliment a un altre. Això pot passar per contacte directe entre aliments crus i cuinats, per contacte indirecte, és a dir, a través de les mans del manipulador o mitjançant material de cuina, com estris, draps o superfícies. Per evitar que els aliments cuinats i els que estan a punt per consumir es contaminin, utilitzeu equips i utensilis nets cada cop que manipuleu els aliments, així com estris diferents, forquilles, ganivets, plats, etc., per manipular aliments crus i cuits. Separeu sempre els aliments crus dels aliments cuinats i també dels que es consumiran crus i ja estan nets. Renteu-vos les mans després de manipular aliments crus i abans de preparar aliments a punt per consumir. A la nevera, guardeu els aliments crus, carn i peix per sota dels aliments cuinats o a punt per consumir.